InnoPodcast, un projecte audiovisual d'InnoCampus Explora. Hola a totes i tots. Avui ací a InnoPodcast tenim a Juli Peretó i Magraner, que és catedràtic i professor titular a la Universitat de València en Bioquímica i Biologia Molecular. Està especialitzat en origen i evolució de la vida i també és investigador a l'Institut de Biologia Integrativa de Sistemes. És cofundador de l'empresa Darwin Bioprospecting Excellence i a més és membre de múltiples societats científiques i també de l'Institut d'Estudis Catalans en la secció de Ciències Biològiques. Benvingut, Juli. Hola, moltes gràcies. Com bé saps, el tema d'aquest curs en InnoCampus és el futur i per tant m'agradaria partir aquesta entrevista preguntant-te sobre les investigacions actuals que estàs fent i quina projecció futura tenen. En el laboratori que jo estic, que és el laboratori de biotecnologia i biologia sintètica de l'institut que tu has citat, tenim diverses línies de recerca i totes elles tenen un denominador comú, que és l'estudi dels microorganismes ambientals. I el propòsit final, si parlem del futur, sempre pensant en possibles aplicacions que els microorganismes o els productes d'aquests microorganismes poden tindre en qualsevol activitat industrial o de la societat. Per exemple, hi ha un projecte europeu que lidera el meu company Manel Porcar, que és microbiòleg també, i que en aquest projecte europeu un dels objectius és conèixer millor el procés de producció del biogàs, que és un derivat de les fermentacions que poden ocórrer de, per exemple, residus urbans o industrials per a transformar-ho en un combustible alternatiu als combustibles fòssils. És una tecnologia que té molt desenvolupada en països com Alemanya, molt menys desenvolupada en països com Espanya i que volen contribuir a un coneixement millor de què passa dins d'aquesta caixa negra que és el procés de producció del biogàs. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu d'estandarditzar i de millorar, optimitzar en la mesura del possible aquests processos de producció de combustibles alternatius. I és un exemple entre molts que podria posar-te d'estudis de microbiologia aplicada en el sentit d'explorar la microbiologia ambiental amb un propòsit aplicat. Molt bé. I tot això podríem considerar-lo com que està dins de la biologia de sistemes, tots aquests projectes? Biologia de sistemes és un terme que s'ha popularitzat molt en els últims anys, tot i que en biologia els sistemes ecològics o els sistemes, l'aparell digestiu o l'aparell respiratori són estudiats des de fa molt de temps. La fisiologia era la biologia de sistemes clàssica, l'ecologia era una biologia de sistemes clàssica. El que passa que des dels últims, jo diria, 15 o 20 anys, tècnicament ha estat possible entrar també en el món de les molècules amb aquesta idea de reconstruir el sistema a partir dels seus components. La biologia ha passat per les fases típiques d'una ciència purament analítica, desintegrar la cèl·lula i veure què n'hi ha, a nivell morfològic, a nivell molecular, a una ciència que pot integrar. I aquesta integració significa que tu, coneguent tots els elements, tots els components, reconstrueixes el sistema per a entendre com funciona. I aquesta organització, aquest aspecte organitzatiu de les molècules, perquè una cèl·lula és molt més que la suma de la llista de les molècules que la composen, i aquesta dinàmica, aquesta organització dinàmica que conté la cèl·lula, entendre-la. I és molt important remarcar aquí la importància de la convergència d'altres disciplines que són imprescindibles per a fer aquesta reconstrucció. La biologia contemporània, la biologia de sistemes contemporània no existiria si al mateix temps no s'hagués desenvolupat les ciències de la computació, per exemple, que auxilien en tota la gestió i maneig de les grans quantitats de dades que generen el que s'anomenen les tècniques òmiques, és a dir, la genòmica, transcriptòmica, proteòmica, són noms que s'han donat a tecnologies molt potents per a descriure els components cel·lulars. Després, aquesta integració, necessitem el modelatge matemàtic, necessitem les ciències de la computació com a ingredients imprescindibles de la biologia de sistemes.
I això és un poc l'objectiu del nostre institut. De fet, allí no sols hi ha biòlegs, hi ha matemàtics, hi ha físics, n'hi ha gent que ve d'altres disciplines que convergim en una problemàtica comuna, i és entendre la complexitat de la vida. És a dir, que per entendre la vida se necessita la interdisciplinaritat. Absolutament. És imprescindible. I parlant de la biologia de sistemes i d'aquests canvis que es fan en els organismes per obtindre un producte metabòlic millor, quins perills pot tindre això dels transgènics? Bé, totes les tecnologies tenen un risc, és a dir, assumim riscos quan pugem a un avió, quan, no sé, agafem el cotxe, en fi, en la vida quotidiana tenim assumits una sèrie de riscos implícits que tu no fas el càlcul de quin és el risc que assumeixes quan agafes l'ascensor, per exemple, o quan puges a un avió, perquè els beneficis que te reporta això, en termes, per exemple, de desplaçament de grans distàncies, te fa obviar el risc que puga entranyar i fer aquest viatge en avió, no? O qualsevol altra tecnologia. Les tecnologies que se basen en la vida, les biotecnologies, no són diferents en aquest sentit. Tu has de tindre una consideració de riscos, especialment de riscos relacionats amb que tenen a veure amb la relació d'aquestes construccions artificials amb el medi, no? Amb l'ambient. I tot això està damunt la taula, és a dir, tu has de valorar aquests riscos, i en aquest moment se podria dir que un organisme transgènic, depèn de quina utilitat li dones, la valoració de riscos també és percebuda pel públic de manera distinta. Per exemple, un bacteri productor d'insulina humana, que és la manera que tenim actualment de proveir d'insulina a les persones que pateixen la diabetis, és producte d'un organisme transgènic. I ningú posa en dubte la importància que té la biotecnologia en aquest moment, no? És a dir, la producció d'un fàrmac que és important per a milions de persones. Una tomaca transgènica que puga tindre una modificació en els seus aromes o el seu procés de maduració, etc., per posar un exemple que podríem tindre casos reals, és vista per part del públic com un risc per a la salut o un risc per a l'ambient. L'avaluació de riscos te diu que per a la salut no representa cap risc, perquè això, quan s'ha fet l'avaluació de riscos, una de les coses que s'avalua és, per exemple, si té capacitat de generar al·lèrgies. En el mercat tu pots trobar en aquest moment quantitat de coses que n'hi ha gent que no les compra perquè és al·lèrgica, no sé, les nous de macadàmia, per dir una cosa molt al·lergògena, no? Si tu saps que te fan mal, no les prens i ja està. Una tomaca transgènica no s'ha pogut demostrar que puga tindre cap capacitat de generar una al·lèrgia, que no se pot descartar que hi hagi un percentatge de la població, però seria tan fàcil com dir que aquestes persones, igual que els intolerants al gluten o la gent que té problemes amb les nous de macadàmia, les evita i busca una alternativa. Per tant, des del punt de vista de l'avaluació de riscos, un transgènic, si estem parlant d'aliments, no s'ha demostrat en cap cas, perquè, en tot cas, si en l'avaluació de riscos apareix una estimació de que és un risc que no se vol assumir, i aquest aliment no arribaria mai al mercat. Els aliments transgènics que han arribat al mercat fora de la Unió Europea, perquè la Unió Europea és una situació molt diferent, com en Estats Units i altres països, tant siga per a l'alimentació humana com per a l'alimentació animal, no s'ha reportat que se sàpiga cap problema de riscos de la salut. Hi ha altres riscos que podríem comentar, però per no fer-ho llarg, riscos que tenen a veure amb la relació d'aquests organismes a l'ambient, si són organismes que estan cultivats o estan lliurats a l'ambient. Això també se pot avaluar i també hi ha tècniques per a poder minimitzar aquests riscos. Però, en resum, no hi ha cap tecnologia absent de riscos, sense cap risc, i la qüestió és si la societat, una determinada comunitat, està disposada a assumir aquests riscos en favor dels beneficis que reporta aquesta tecnologia. I aleshores, si hi ha tant de control, almenys dins la Unió Europea, per què hi ha tanta oposició
popular enfront a aquest... Bàsicament és un problema ideològic, és un problema polític i ideològic. Ha hagut un posicionament en la Unió Europea d'alguns grups ecologistes que tenen ressorts de poder importants, no cal dir noms, però tots tenim en la ment alguns grups molt actius a nivell internacional que tenen posicionaments i polítiques que no són coherents en segons quins continents o segons quins països, que en la Unió Europea tenen una oposició frontal a aquest tipus de tecnologies i que l'únic que reporta és que la Unió Europea genere les tecnologies en els seus centres de recerca, normalment amb diners públics, i aquestes tecnologies troben la seva aplicació i, per tant, la generació de beneficis en altres parts del món. I aquest és el resultat final. I creus que, has parlat d'ideologia i de política, creus que també el periodisme ha fet que se propaga aquest odi? Sí, a veure, el periodisme, els mitjans de comunicació en general tenen un paper essencial, la comunitat científica també té una responsabilitat molt gran. Jo crec que la gestió de la comunicació científica per part de la comunitat científica dels anys 70 que se posaven en marxa aquestes tecnologies ha sigut prou deplorable, és a dir, manifestament millorable, si volem dir-ho així. Els mitjans de comunicació no han ajudat molt, perquè podrien haver modulat o haver ajudat a catalitzar segons quins missatges, i evidentment els mitjans de comunicació tenen tendència, en general, hi ha excepcions, a afavorir informacions més sensacionalistes o que poden, avui en dia està representat pels clics, que generen una determinada notícia, probablement que un aliment molt nutritiu, etc., pot generar un cert interès, però que aparega, no sé, una infecció alimentària i una certa alarma social darrere d'algun problema relacionat amb algun aliment genera més clics, no? I jo crec que això és un tema molt important que jo crec que s'aborda d'una manera molt precària per part de tots, per part dels governs, per part dels mitjans de comunicació i també, per què no dir-ho, per part de la comunitat científica, que ha d'aprendre molt a com comunicar i com transmetre aquesta informació. I ja abordant aquest tema de la divulgació i la comunicació científica, tu sí que has editat llibres, has publicat, has participat en moltes conferències i en molts congressos. Què penses de la situació de la divulgació més enllà d'aquest problema i també com pot ser la seva evolució en el futur? Jo sempre he estat convençut de la importància estratègica que té fer una bona comunicació científica a totes les escales. És a dir, jo entenc que molts científics no estiguen disposats a dedicar una part del seu temps a escriure un llibre o a eixir en la tele o a fer, com estem fent ara, una entrevista. Hi ha una certa desconfiança també respecte als periodistes, perquè sempre ja tenim la imatge aquesta del periodista que te posarà un titular, o si no el periodista, l'editor del mitjà que posarà un titular per a atraure l'atenció, que no se correspondrà amb el que tu has dit i per tant tinc molts companys que diuen una vegada i mai més i coses per l'estil. Jo crec que cal superar tots aquests obstacles. Necessitem més formació, començant els científics, més formació en tècniques comunicatives i en com posar-se davant d'un micro o d'una càmera, o com en un moment determinat davant d'uns escolars o davant d'un públic no instruït científicament com transmetre la informació. Evidentment, els comunicadors també necessiten un cert bagatge, si més no terminològic, conceptual, per a entendre un poc de què va, perquè al capdavall el món és molt complex i tu te pots fer periodista esportiu o periodista cultural o periodista científic i has de conèixer aquest món, i cada món té les seues característiques, les seues rutines, i això ho has de conèixer bé. En la Universitat de València, quan se va crear els estudis de periodisme, ja fa 20 anys, se va crear amb un perfil d'especialització en comunicació científica que, per desgràcia, les successives reformes que han hagut dels graus, reduint la duració dels graus i reformulant molt els graus, s'ha perdut en bona mesura.
allò era un experiment molt interessant del qual han eixit professionals molt competents i que crec que és una cosa a reconsiderar, és a dir, i ho dic en els dos cantons, és a dir, que crec que els comunicadors han de tindre accés a un mínim bagatge per a manejar-se bé amb els termes i amb els conceptes científics, i per altra banda, científics han de també tindre uns mínims coneixements de com fer la comunicació. És importantíssim perquè la ciència no s'entén si no hi ha un flux d'informació. El flux obvi és d'un article científic que llegiran només els especialistes, però nosaltres, com a investigadors en una administració pública, com és la Universitat de València, estàs treballant normalment amb diners públics i és lògic que la gent que paga els seus impostos tingui accés també a què se fa amb aquests diners i quins són els avanços que s'estan produint. Per tant, el futur jo el veig prometedor, sempre hi ha que ser optimista, però hem de ser conscients que cal fer molta feina encara. I com un home viscut ja en el món de la ciència, què li diries a un estudiant que està començant en aquest món científic? Quin consell li diries? Donar consells és molt difícil, encara que un ja tingui el monyo blanc, però la cosa òbvia que a vegades se'ns oblida és que cal treballar molt, i si és un estudiant cal estudiar molt. És evident que ha d'haver temps per a la diversió i per a l'esbarjo, però hi ha que estudiar molt. I sobretot ser conscient en aquest món complex, i si parlem de la biologia seria, però jo ho estendria a totes les ciències, que quan més complex sigui el problema, més ajuda vas a necessitar d'altres disciplines. Avui en dia és impossible que ho sàpiga de tot. I això en el Renaixement, hi ha un mite que en el Renaixement hi havia persones, Michelangelo o Leonardo, sabien de tot. Bé, anem a suposar que era així, però avui en dia és impossible. I per tant, això te porta a treballar en equip amb distintes persones de distints perfils. Per tant, òbviament, una competència que ha d'adquirir la gent és saber treballar en equip. Treball individual, i aquesta Ramón i Cajal amb un microscopi, elles soles en una habitació descobrint la neurona, és molt difícil que avui en dia, no se pot descartar, però és molt difícil que avui en dia ho faci un salt endavant en el coneixement tot sol. Per tant, treball en equip, compartició dels coneixements i estudiar a fons la teva disciplina. Quan més sàpigues tu de la teva disciplina, més contribuiràs a aquest equip, en el que caldrà buscar llenguatges comuns. També aquest esforç de buscar la manera de que un matemàtic, un físic, un biòleg o un informàtic puguen dialogar de manera més o menys fluida sobre un determinat problema. Per tant, hem d'entrenar-nos en la complexitat i això cadascú que ho interpreta com vulgui. I ja per acabar, quin consell li diries en aquest cas al Juli de 18-19 anys que està començant a estudiar química? Bueno, no tinc cap... No canviaria d'estudis perquè per a mi la química és una de les ciències més fascinants i dins de la química, la bioquímica, dins de la química també ja establiria categories i la bioquímica seria el plus ja de fascinació. No sé, li diria que intentara continuar fent al llarg dels anys el mateix, treballar amb disciplina, intentar estar al dia de les novetats, llegir més, sobretot llegir més de coses que no siguin científiques. Una cosa, a mi m'agrada llegir, però sempre me pesa no llegir més altres coses, que no siguin purament de biologia o de ciència en general. Per tant, llegir més, clar, el temps és limitat, i també hi ha que descansar o hi ha que relacionar-se socialment, però jo li demanaria un poc més de sacrificis encara. Sí. Perfecte, moltes gràcies. A tu. Síguenos en las redes sociales @innocampus UV.